El Castell d'Orpí. El Castell d'Orpí es menciona per primera vegada el 987, formant part de les afrontacions del terme de Miralles i al llarg dels segles va ser propietat de diverses famílies nobles, incloent-hi els Claramunt i els vescomtes de Cardona. El castell va patir una destrucció parcial al 1320, però va ser reconstruït ràpidament amb la torre que es conserva avui dia. Va estar vinculat al comtat de Cardona i va tenir un paper durant la Guerra de Successió al 1714, quan va ser bombardejat per les forces borbòniques. El castell va ser restaurat a principis del segle XXI. Actualment compleix funcions d'habitatge, restaurant i allotjaments rurals. La torre, juntament amb diverses edificacions, conformen l'espai. Del Castell d'Orpí només es conserva la torre poligonal restaurada i integrada en un gran casalot. Aquesta torre, de 6 cares, presenta dues de quasi fusionades amb una forma curvilínia, diferenciant-se clarament de les altres. Originalment constava de 3 pisos separats per voltes de pedra, avui en dia desaparegudes. La meitat sud de la torre, d'estructura poligonal, es va construir amb carreus de pedra mitjana ben disposats en filades horitzontals. En canvi, la meitat nord, amb murs arrodonits, es va fer amb carreus més petits i col·locats de manera irregular. Al voltant de la torre s'hi troben diversos edificis. Destaca el situat a l'est i al nord del conjunt, amb una considerable alçada i nombroses finestres, algunes d'elles afegides durant la recent restauració. També cal esmentar els grans contraforts a l'est i el portal adovellat a la façana nord. Aquesta façana ha patit diverses modificacions que han alterat la seva estètica original. A l'ala oest hi ha edificacions més recents que, tot i la seva nova construcció, s'integren harmònicament en l'espai gràcies a l'ús d'arcs de mig punt en les obertures i passadissos interiors. Precisament pel que fa a l'interior, no hi ha cap element visible que recordi l'arquitectura original del castell.